crisi del coronavirus farà accelerar la desaparició del diner en efectiu? No sé si farà accelerar la desaparició del diner en efectiu, però sí que està contribuint a que desaparegui durant aquest temps, la qual cosa vol dir que molt probablement doncs, també ajudarà a que aquesta desaparició, com a mínim en segons quins entorns, doncs s'acceleri. D'una banda, el diner en efectiu s'ha parlat molt de que si desapareixeria en 10 o 15 anys, jo personalment ho veig difícil. Veig difícil que desaparegui totalment, no sé quan, però no en els propers 20 anys, perquè hi ha encara una població que encara utilitza en exclusiva els diners en efectiu i que probablement mai canviarà de fer aquest ús i que molt probablement en la situació actual doncs, ni tan sols ells estan anant a comprar. Hi ha gent que els està comprant doncs, perquè són població de risc i que, per tant, no tenen aquesta incidència del Covid per canviar els seus esquemes. Però sí que és cert que hi ha altra part de la població que sí que ha canviat, que el fet de que tinguem, doncs, hem tingut molta avalanxa d'informació i de recomanacions de no utilitzar el diner efectiu perquè és un element de fàcil contagi, doncs no sabem en quines mans ha anat, probablement ens oblidem alguna vegada de rentar-nos immediatament les mans, ni que sigui amb els guants, doncs per netejar aquesta possible rastre i, per tant, veus que l'ús de la targeta o el pagament en mòbil, probablement el pagament en mòbil, els que ho feien ja ho feien, però amb la targeta doncs n'hi ha molta més gent que l'ha ampliat. Això es veu també amb la informació sortida de la banca, on ens diuen que en aquesta època de confinament és veritat que gastem menys, però s'ha reduït el 70%. Tant per caixers com a oficina, el haver tret efectiu. Llavors, també ho veiem en les botigues, on fins ara doncs, veiem el lletrero típic de no s'admet la targeta per menys de 6 euros, per menys de 9 euros o tal, i ara és el contrari. Vas al pa i et diuen paga amb targeta, sisplau. Doncs això afavorirà, jo crec que l'ús per part dels usuaris, però també afavorirà per part de les comerciants doncs que vegin que la part d'utilització de la targeta pot tenir elements positius per a ells també. Tant tema organitzatiu, per exemple, on poden perfectament evitar-se l'anar a les oficines a buscar efectiu, això els hi redueix doncs, el risc de pèrdua, el risc de frau, també com els paguen, però també els permet doncs, un control de l'activitat més alt, saber què han venut, quan, quin tipus de producte, fer una anàlisi de la clientela, saber què els compra què i, per tant, gestionar les seves comandes d'una forma més professional. Tot això és utilitzar les targetes o la informació que proveeixen les targetes per gestionar el seu negoci d'una manera una mica més actual, una mica més moderna. I també redueix el risc de frau quan tenen més d'una persona que estan cobrant en un comerç o en dos o tres comerços, perquè bueno, la targeta és impossible derivar-la cap a una altra via que la que és. I crec que un altre punt molt rellevant és que pot augmentar les vendes. Jo crec que, de fet, les augmenta, perquè si tu has de preveure quants diners necessites per anar a comprar i hi ha algo excepcional, ja no pots assumir-lo. Si portes una targeta, aquest plantejament no te l'has de fer. Llavors, jo crec que per aquesta part serà beneficiós. També per part dels usuaris. Jo crec que el banc està contribuint també d'una forma important a l'utilització més generalitzada de les targetes. Moltes entitats han augmentat l'import lliure de contrasenya en les transaccions actualment. Això permet que hi hagi molta gent que la targeta li neguiteja doncs, perquè la contrasenya no me'n recordaré, que si la pico malament, que si tal, doncs el fet de poder comprar sense haver de posar contrasenya afavoreix el seu ús. També ho afavoreix el fet de que es negateja menys el que li puguin robar i que aquells imports doncs, no tindran assegurança i què passarà. Vull dir que tot això jo crec que està contribuint a que una part de la població no nativa
digital i que els costa arribar a aquests mitjans, doncs ho estiguin utilitzant. Per altra banda, jo també crec que per la part dels comerços també hi ha una idea molt concreta de que les targetes són cares i que s'ha de pagar un servei i que això els redueix el seu marge i que els seus marges són petits. Això, quan les targetes van iniciar, era cert. Et trobaves en què els cobraven el 3% de cada transacció més un abonament un cop al mes. Això suposava una restricció de tresoreria rellevant. Això avui en dia no existeix. D'una banda, tenim que els costos de comissions estan entre el 0,4 i el 0,2, depèn de cada entitat i de la manipulació que tenen, però i mínims de l'ordre de 50 cèntims i abonaments diaris, o màxim 2 o 3 dies, amb la qual cosa totes aquestes restriccions no estan. Però, a més, existeixen entitats que disposen de tarifes planes on el comerciant paga exclusivament un import al mes i amb això qualsevol transacció, qualsevol import és assumible. Hi ha altres eines que també faciliten la reducció dels diners, com el Bizum, que evita tenir que portar diners, però també pagar una amb targeta i no necessites les dades bancàries i és pagament immediat. Altres aplicacions que gestionen les despeses compartides. Vull dir, jo crec que la tecnologia també està ajudant a aquesta reducció dels diners en efectiu.